Quan vulguis. Sí, ha quedat molt bé, Xama. No està flipant. Això a Girona no ho han de fer, aquesta foto no fan això cada dos per I tres. mira que és un carrer que no hi passen cotxes, eh? Sí, eh? Per això dic que això depèn del dia. Passin, passin. Decía lo que me decía. Lo que le decía, digo, es que está haciendo... Se está tirando. Bon dia. Jo em pensava que venien a fer el càsting. La creació del Domus Protectum ha sorgit una mica de la convergència de tres factors diferents. Un, el principal, suposo que és la meva afició al cinema i les ganes que tenia de tornar a fer un curtmetratge. El següent seria la meva trobada amb l'Alba i el seu interès també personal per fer o per interpretar alguna pel·lícula. Tenia moltes ganes de tornar a gravar una pel·lícula com havíem fet amb en Carles fa temps i un dia baixant de l'institut a final de curs me'l vaig trobar i li vaig comentar que tenia ganes de fer-la i ell em va dir que justament està pensant en fer un curt aquest estiu. I el tercer, doncs... el tercer l'explicaré més tard. Jo havia acabat de dibuixar i escriure un còmic en el que m'hi havia passat més d'un any treballant i tenia ganes de fer un descans, entre cometes, del tema dibuix. Per això vaig pensar que aquest estiu, això era el juny que vaig acabar el còmic, doncs aquest estiu podria dedicar-me a fer un curtmetratge, algo que no em dués gaire feina. Tenia un parell d'idees pensades ja, abans de trobar-me amb l'Alba. Vaig estar treballant una mica les idees, el guió, diguéssim, però no m'acabava de convèncer i finalment vaig pensar, comença de zero. Pensa que tens aquesta actriu motivada per fer la pel·lícula i escriu una història on ella pugui ser la protagonista. Bé, el tercer factor va ser que més o menys en el mateix moment vaig conèixer una família d'aquí a l'Escala que tenia greus problemes econòmics i de vivenda. Llavors, no sé per què, vaig relacionar les dues coses i vaig pensar que seria interessant fer una pel·lícula on es reflectís aquesta situació tan complicada i alhora, si era possible en alguna cosa, ajudar-los. Llavors vaig començar a escriure un guió on la protagonista seria la filla d'aquesta família i on hi barrejaria alguns elements de cinema fantàstic que sempre m'ha interessat, una mica per desdramatitzar la situació, per explicar com una mena de conte que servís d'excusa per mostrar aquesta situació que és un greu problema social. M'agrada molt el meu paper. L'Andrea és un personatge molt real, que entra en contacte amb un déu, com en les històries de l'antiga Grècia. I aquí el que he fet és una mica un popurrí, de tema gènere fantàstic, intriga i cine social. Mentre escrivia el guió anava pensant qui serien els actors que podien fer els personatges. Alguns, sobretot una, la protagonista, ja estava clara, però després vaig anar trobant els que podien quedar millor en els papers que estava escrivint. L'Alba és una actriu sutil, on la càmera s'hi pot acostar, no és una actriu de teatre, no és exagerada, sinó que més aviat de vegades em costava veure, en el moment que estava gravant, em costava veure el resultat de la seva interpretació davant de la càmera. Tens una pantalla molt petita i a vegades, si és un plano general, doncs no pots apreciar-ho bé. Un cop estava a la sala de muntatge, a vegades li havia fet repetir planos que en realitat he acabat triant el primer perquè realment estaven els seus gestos i les seves mirades funcionaven perfectament. Realment et felicito, Alba.
l'Ester Cortal i el Marc Alcaide havien de fer de la família de la noia, no? La mare i el germà. Jo crec que ha sigut fantàstic treballar amb ells. Desprenen naturalitat i humanitat en cada moment de la pel·lícula. Ells m'han dit que no havien actuat mai. Jo, la veritat, és una sort perquè estic segur que si ho haguessin fet m'hagués costat trobar-los disponibles per poder fer la pel·lícula. Segur que ja els hagués fitxat alguna altra productora. Cregui'm que fa el correcte. Però estàs segura, mama? No, no ho estic. Creu que tinc alguna possibilitat si anem a judici? Un dia estava mirant una exhibició de taekwondo aquí a l'Escala, a la plaça Catalunya, i vaig veure que hi havia allà l'Enric Buldó. I vaig pensar, ostres, aquest senyor amb aquest cap pelat i aquesta barba quedaria perfecte. Jo me l'imaginava, ell anava vestit de taekwondo, però jo me l'imaginava amb traje i corbata i pensava, aquest quedarà perfecte per fer de l'home de l'enviat del banc. El vaig trucar, li vaig comentar i em va dir que sí de seguida. Em vaig quedar ben sorprès. En realitat va ser un xollo trobar l'Enric perquè resulta que ell és actor de teatre amateur i a més està en plena forma, amb la qual cosa no tenia cap problema per tenir que buscar un doble per l'escena de l'atropellament. Per tant, l'Enric Buldó és un 2 per 1 i és un dels millors fitxatges que Produccions Ni Cinc ha fet mai. Estic segur que podré comptar amb tu per una següent pel·lícula. El maquillatge! I tal, Que guapo. L'hauran de ficar en els crèdits. El paper del Morró ha sigut interpretat per el Fusfro de marca xina. Ara. Ai. Ja tenim. Home! Ojo, pobret. Ja estàs bé, Estàs guapo. No t'ho passis gaire. Però no sabem fins a quin punt és molt tòxic. Gràcies per avisar! L'Arthur Strange és el col·leccionista i expert en arqueologia i obres d'art que no podia faltar en una pel·lícula on hi havia elements mitològics i una figureta com aquesta que es troba l'Andrea, la protagonista. En realitat ell és un londinenc que està jubilat aquí a l'Escala i amb el que jo faig pràctiques d'anglès cada diumenge al bar dels jubilats. Però sempre m'ha fet molta gràcia el seu nom, perquè hi ha un personatge de còmic, un còmic de Marvel, que ara estan tan de moda, que és el Doctor Strange. Llavors he pensat, per què canviar-li el nom si té un nom tan fantàstic per a la pel·lícula? I es pot dir que pràcticament l'Arthur Strange ha fet d'ell mateix. També juga al golf i s'acabava de comprar un descapotable, la qual cosa no podíem deixar o desperdiciar aquests elements tan interessants perquè ens podien contrastar perfectament amb la família protagonista que viu a la pobresa. El pare del nòvio, que és en Josep, que és un llop de mar, tot i que ell em diu que no sap nedar, no m'ho acabo de creure perquè surt a mar cada dia amb el seu barco. Deixa estar l'aigua. I ell també fa d'un empresari ric, és el pare del nòvio una mica secret de l'Andrea, i són uns elements que jo crec que són molt interessants perquè donen aquest contrast. La protagonista evidentment està una mica cohibida, avergonyida de la seva pobresa. Per aquesta noia d'aquesta edat, d'adolescència, és molt complicat. El jovent li dona molta importància a l'aparença, sempre. Llavors, trobar-se aquelles amigues al sortir del banc d'aliments amb les 2 bosses de menjar, tot això li porta uns problemes psicològics, jo crec que importants, al personatge. És una situació que jo crec que ha de ser realment complicada per un jove. Fins i tot poder més per un jove que per un nen petit, o per un adult que
d'alguna manera doncs, ho pot arribar a acceptar. Un altre personatge prou divertit és el Víctor, que és el seu nòvio secret, perquè ella no s'atreveix a dir-ho a casa i tampoc s'atreveix a portar el seu nòvio a casa seva i que vegi la situació en què es troben, no? Llavors, bueno, aquest personatge té aquest pare doncs, una mica autoritari, que està obsessionat per guanyar les regates, tot i estant de vacances, que és un empresari i, bueno, que en definitiva jo crec que al final també ens acaben simpàtics perquè acaben siguent el toc humorístic de la història. Un personatge molt important per la història és el professor Coll. El professor Coll tenia en principi, jo he pensat, un altre possible actor entre cometes, perquè aquí ningú és actor professional, però per motius de feina li era molt complicat venir al rodatge i ja estàvem acabant de filmar i encara ens faltava doncs, fer totes les escenes on hi sortia i vaig pensar que en David, un amic, podria fer-ho. Justament ell és professor d'institut, per tant, bueno, estava en la seva salsa, no? El professor Coll, doncs, és important perquè s'interessa per la figura i s'interessa per ajudar a la noia protagonista. I crec que el David, tot i que es va incorporar just al final del rodatge, ho ha fet molt i molt bé, la veritat. Amb ell em sembla que li feia vergonya sortir al principi, però jo crec que un cop va estar allà ho va fer tan natural com tots els altres. No tens vertigen? 150 o 200.000 euros. No m'ho hauria imaginat mai. Tranquil, profe, no tinc vertigen. Tu potser no, però jo sí. No saps com m'estaves fent patir. I que no m'oblido de la Paula. La Paula Domènech fa el personatge, interpreta el personatge de la Sara, l'amiga que treballa a la gelateria i que sota l'influx del Déu Bes li cedeix el seu lloc a l'Andrea. També va ser una trobada casual. Nosaltres estàvem amb l'Andreu, el meu ajudant de direcció, l'Andreu Roman, que és el meu fill. Estàvem comprant allà un braçalet i un collaret una mica per el vestuari de la noia romana, que interpreta també Laura Sala, no? que amb el seu aspecte físic doncs, queda perfecte pel paper també. Doncs bé, estàvem comprant una mica doncs, aquests complements pel vestit i ella era la dependenta de la botiga i ens va dir: oi, diu, esteu fent un curtmetratge. Diu, justament jo vaig anar-me'n a Barcelona per estudiar interpretació. I vaig pensar, bueno, doncs ja miraré, aviam si trobo algun paper. I a més em va dir que de petit havia vingut a classes de dibuix amb mi. És a dir, que no podia dir que no, i la van fitxar. Sí, encantada ella de participar i supermotivada, tan motivada que a més, fins i tot li vaig proposar si volia fer de doble de la noia romana quan cau a dins el mar, perquè ens era també una mica complicat. La Laura estava treballant a l'estiu i treballant i fent moltes altres coses i vaig pensar, bueno, intentarem que ho faci algú altre, no? I pues, la Paula és la que cau a dintre el mar quan s'acaba de tirar Laura per al penya-segat. Moltes gràcies, Paula. Ha sigut un plaer comptar amb tu i espero que això et serveixi també per ensenyar-ho a algun lloc, si t'has de presentar en algun càsting o alguna pel·lícula. Molta sort. Bé, la veritat és que tinc els meus dubtes que la pel·lícula hagués quedat tan bé fent ús d'actors professionals. Em sembla que tots han aportat una mica la seva pròpia personalitat i la cosa jo crec que queda del més autèntic. Estic realment satisfet d'haver-me atrevit a escriure una escena ambientada en una altra època. Una cosa que s'escapa molt del pressupost de Produccions Ni 5, però que ho hem solucionat d'una manera molt senzilla. Com que Produccions Ni 5 no comptava amb suficient pressupost per reconstruir uns quants carrers d'Empúries
l'Empúries de fa 2 mil·lennis, doncs vam decidir, o vaig decidir, començar l'escena a les afores de la ciutat, aprofitant els escenaris naturals i fent un parell de vestits, una per la noia romana que es suïcida amb la figureta a la mà i l'altra per la geneta que munta el cavall i que intenta impedir-ho. Vam tenir sort, suposo que els déus van estar del nostre costat, perquè Laura, la noia que fa de romana, doncs precisament és parenta de la Hípica Micheu, dels propietaris de la Hípica Micheu, i això ens va ajudar molt a que ens deixessin el cavall que li dona doncs, aquest aire d'època i una mica més evocador de l'època romana, no? Aprofitant els últims rajos de sol a prop d'Empúries i també la zona dels militars amb els penya-segats, doncs hem filmat jo crec que una escena realment doncs, poètica i elegant d'un suïcidi a la romana. A més, aquesta escena també serveix doncs, per introduir una mica, o perquè el públic pugui pronosticar un possible final dramàtic per la protagonista, no? Per l'Andrea. I així doncs, fem patir una mica més a l'espectador durant la pel·lícula. La poca sang que surten a la pel·lícula també és una de fabricació pròpia de Produccions Nissin. És una barreja de iode, de farmàcia, amb tèmpera de color magenta. Crec que ens ha quedat una textura molt efectiva. En els amics que he deixat de llegir el guió o veure els primers muntatges de la pel·lícula, quan acabava i comentàvem cosetes sobre la història, doncs tots es pensàvem que m'havia inventat això del déu bes. Però no és així. Realment aquest déu va existir. Aquest déu és molt més primitiu, groller i lleig que la resta de déus egipcis que tots coneixem. De fet era un nan panxut, amb el cap pelat, una barba postissa i que sempre doncs, el representaven traient la llengua. Segurament era un gest com per espantar els enemics dels qui protegia. Això sí, sembla ser que protegia doncs, les llars, que protegia les dones i els nens i que era molt estimat pel poble. Per tant, ens venia perfecte pel tema de la pel·lícula, perquè no pertanyia a l'estètica romana. Els déus protectors romans eren molt més finets, eren molt més ben posats, eren com persones. Però aquest té un aspecte més salvatge i tenia doncs, el seu atractiu per la pel·lícula, jo crec. D'aquest déu, segons m'he documentat, sembla ser que va sobreviure tota la resta, en la seva època va sobreviure tota la resta dels déus egipcis i va perdurar fins als principis del cristianisme, on es va transformar en una mena de dimoni que perseguia les ànimes dels que estaven als cementiris cristians. En el guió original que vaig escriure de la història, no era el déu bes el conductor del camió que atropella el banquer. Això és una idea que se m'ha acudir quan estàvem a punt de gravar l'escena, uns dies abans, i vaig pensar que encara seria una mica més impactant, que el déu es transfigurés en el conductor. Havia de trobar algú que quedés bé per aquest paper. Només coneixia una persona que pogués una mica donar la imatge del déu bes, i aquest era el meu amic Gui. T'han enganyat molt a tu. Ja m'han dit Nissin. Nissin és el nom de la productora, que no t'ho vaig dir perquè vaig pensar... Aquest vindrà per menjar. Jo conec... que ell menja molt, Déu. Ja vindrà amb la carta dels rosedors? No, ja que la Cati a 9 € hi ha un menú de collons, tu. En Gui podia quedar perfecte perquè
jo el recordava que s'havia rapat el cap, ell sempre, o sovint sol dur una barba força grossa, no? I era ideal. El vaig trucar i li vaig comentar. Justament va donar la casualitat que el dia abans s'havia afaitat la barba. Per tant, bueno, vaig haver d'anar a comprar una barba postissa. Però de fet, com us he comentat abans, el Déu Bes utilitzava una barba postissa. Per tant, encara estàvem més encertats, o més propers a la realitat mitològica. En principi, quan li vaig comentar que el necessitava per interpretar un paper en el curtmetratge, em va dir: ui, no, Carles, perquè jo no tinc memòria, no sóc bon actor... les típiques excuses. Quan no vols sortir a una pel·lícula, jo ho entenc perfectament. Però jo tenia un as a la màniga. Quan li vaig dir que el seu personatge no havia dit ni una paraula i que, a més, havia d'atropellar un banquer amb un camió, el tio va dir: home, m'ho haguessis dit abans, ja pots comptar amb mi, perfecte! Quan comencem? Les escenes dintre l'aigua, tot i que ocupen una part petita de la pel·lícula, van ser bastant complicades de gravar. Potser vam tenir que quedar 3 o 4 dies a la platja de l'hotel, allà a Empúries, per poder gravar doncs, el minut, 2 minuts que poden durar en pantalla. 3 o 4? Jo diria que van ser 5 o 6 dies, i l'aigua a les 8 del matí està molt freda. És complicat gravar-ho perquè a dintre l'aigua tot es belluga. Et bellugues tu, es belluga el que vols gravar i te'n vas d'aquí cap allà. A més, no pots veure què hi ha a la pantalla, què estàs gravant. Per tant, estàs gravant a cegues. Què passava? Que cada cop que fèiem una presa havíem de sortir de l'aigua, mirar-nos, aviam si havia quedat bé. Oh, no se te veu el cap. Tornem-hi. I així cada vegada. Llavors, era molt cansat. Jo, quan ja portàvem una hora dintre l'aigua, ja estava tremolant com una folleta i sort que l'Alba és una mica com un peix i tenia forces per continuar. Però, ja ho dic, no va ser gens fàcil. Això sí, també era un repte, no? Gravar escenes aquàtiques i, bueno, crec que això doncs afegeix uns punts al visionat de la pel·lícula. Però després, quan veus el resultat de la pel·lícula, te'n dones compte que l'esforç ha valgut la pena. En realitat mai havia liat a tanta gent per col·laborar en una de les nostres pel·lícules de Produccions Ni 5. A part de l'Hípica Micheu, que va ser un regal que ens va fer l'Aura Sala, aconseguir el cavall, els de la gelateria Suquero, per exemple, també van estar molt amables i ens van deixar gravar tot un matí o un parell d'hores ben bones a la gelateria mentre treballaven. Espero que us agradi l'escena de la gelateria i sobretot donar-vos les gràcies al Josep i a l'Alícia. També van gravar les escenes del banc d'aliments. No vam poder fer-ho en el banc d'aliments que porta el Servei Social de l'Escala. Ho vam tenir que fer a Càritas. Vaig arribar a Càritas a través de la Dolors Poch i la Cristina Planes. Elles em van presentar la Rosa Maria Sau, que és l'actual directora, i la Verònica, que també ens va ajudar. I jo crec que va ser una sort trobar una gent tan amable que ens van oferir el seu local per filmar l'escena i que jo crec que també ens ha quedat com molt real, no? Uns altres que també van estar molt i molt amables i que jo no m'ho pensava perquè era ple estiu i segurament és quan tenen més feina, són els del Museu d'Empúries. La Marta, la directora, i la Iolanda doncs ens
bueno, de fet jo anava a filmar allà unes escenes d'estranquis, no? Sense dir-los res, per afegir-les després a la pel·lícula, però ella, la Marta, em va veure i em va preguntar què estava fent i bueno, jo li vaig explicar, dic, mira, estic fent aquestes escenes per un curtmetratge amateur i em va dir, doncs, per què no m'ho dius i ho vens a gravar aquí i te deixem el que necessitis? Doncs perfecte, li vaig dir, molt bé, sí, si no us molesto, i llavors doncs la setmana següent ja estàvem gravant l'escena final, diguéssim, l'epíleg, a dintre de la sala del museu amb una vitrina especial per la nostra figureta de fireta. I fantàstic, moltes gràcies també a vosaltres per la vostra ajuda. L'escena final, el desenllaç de la història, que porta la noia protagonista, l'Andrea, fins a un penya-segat, com al començament de la pel·lícula, en el pròleg, a la noia romana, volia que fos, si podia ser, doncs, més espectacular que al començament. Per això se'm va acudir doncs, filmar-lo a Punta Milà, on hi ha un salt vertical realment impressionant, no? El problema és que la idea era utilitzar un dron, que és un aparell volador amb una càmera incorporada, però Produccions Nissim no tenia pressupost per a això. Però com que aquesta pel·lícula està carregada de casualitats, justament feia poquet, feia potser un mes o una cosa així, em va presentar un senyor molt amable i amb inquietuds artístiques, doncs que tenia un dron. I vaig pensar, bueno, truca'l, aviam què, no? I sí, va acceptar participar i vam poder utilitzar el seu dron per filmar aquestes escenes que sempre donarien doncs, un punt de vista més elevat i més impressionant a la pel·lícula. Teníem un altre problema afegit, que era que l'accés a Punta Milà estava tancat. No es pot accedir en cotxe ni en cap mena de vehicle, a part de si vas en bicicleta o caminant. Per tant, el que vam fer va ser, doncs, el dia de rodar aquesta escena, vam fer com una mena d'excursió. Vàrem quedar a les 8 del matí i vàrem sortir tots caminant, més o menys ja una horeta de camí, ben bona. Després vam gravar les escenes aèries amb el dron i finalment doncs, les escenes normals, en terra ferma, amb els diàlegs. I bueno, tot plegat potser hi vam estar 5 hores allà a ple sol d'agost. Vam quedar una mica torrats, però jo crec que l'esforç valia la pena, no? Sobretot quan veus el resultat amb aquestes imatges que fan una mica de vertigen. A tots ens va costar una mica al començament acostumar-nos a aquella alçada, a tots excepte l'Alba, que com a la pel·lícula sembla ser que allò no li impressionava gens. Jo no tinc gens de vèrtic, però en Carles i en David estaven preocupats. No t'acostis tant, cuidado, vés amb compte. Fins i tot al final del rodatge em va espantar una mica i em va dir ai, quasi me venen ganes de saltar. Dic, però tu saps l'alçada que hi ha? I em va dir, no sé, diu 8 metres. Diu 8 metres, diu multiplico per 10 almenys. Joventut. Tranquil, profe, no tinc vertigen. Un cop tenim tot el material muntat de la pel·lícula, el tercer pas, després de l'escriptura del guió i de la gravació, ve l'edició, que és un altre tema molt interessant i que, bé, es tracta com de fer un puzzle, no? De muntar un puzzle, però una mica més creatiu, perquè has d'anar descartant quines són les peces bones i quines les sobrants. Un cop tens tota la imatge, no? Tota la imatge i tots els diàlegs, et falta doncs, un tercer component que és els sons i la música, que acaben d'amplificar doncs, sobretot el tema emotiu de la pel·lícula. Massa decident. No, està bé, me sembla que ha quedat bé. Ara anem a escoltar la gravació.
i li podria fer alguna pista. Quan vam gravar l'escena del cavall, l'estàvem gravant en aquell petit turó que hi ha al costat de la rotonda quan entres a l'escala, on hi ha l'oficina de turisme. Evidentment el so de fons és el soroll dels cotxes, per tant els sons dels cavalls que després se senten no són els del cavall de veritat moltes vegades, sinó que són sons buscats o gravats per tu mateix en un altre lloc on el so ambient no molesti. La banda sonora l'hem creat entre tota la família. La Beni s'ha encarregat d'assessorar-nos sobre el software musical que hem utilitzat i també ens ha fet la cançó per l'escena de la gelateria i tota la resta l'hem fet entre l'Andreu i jo. Ens hem encarregat de fer aquestes musiquetes que acompanyen les escenes, algunes amb més emoció, altres amb més intriga, i bueno, ha estat molt divertit. En Carles m'ha dit que destinaran els diners que recordem el dia del cert a la família que ha inspirat aquesta història. I realment em sembla una idea molt bona utilitzar la pel·lícula com un benefici per a ells. Produccions ni 5. Ni 5? Heu vist la quantitat de cotxes que hi ha en aquest curtmetratge? Aquí hi ha pela, nen. No, en sèrio. L'autèntic capital de Produccions ni 5 és el capital humà. Un equip increïble, fantàstic. Ens hem passat molt bé durant el rodatge i hi ha hagut molt bon rotllo entre tots. És mort? A tu què et sembla? Al·leluia! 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 M'encantaria tornar a rodar una pel·lícula i la pròxima que fos d'acció. Hem trigat 3 mesos a fer la pel·lícula, comptant-hi en aquests 3 mesos el guió, el rodatge i l'edició. Realment volia ser un curtmetratge, però ha acabat sent un migmetratge de 40 minuts, tot i que potser en farem una versió més reduïda. Jo m'ho he passat molt bé, he quedat molt cansat i crec que el resultat val la pena. És una pel·lícula entretinguda i que a més té la intenció de conscienciar una mica sobre aquest tema de la vivenda, aquest programa social. Espero que podrem aportar el nostre gra de sorra per ajudar aquesta família i crec que, com diu la frase que hem col·locat just al final de la pel·lícula, és un problema que hem d'ajudar a resoldre'l entre tots, no? Crec que l'obligació de tots nosaltres és crear una societat millor, no? On tots puguem viure una mica més tranquils. L'equip de creació de l'estatueta, el nostre BES, ha estat a partir de les imatges que vam aconseguir sobre el Déu, doncs la Tania Enríquez, la Anna Ferrer Fàbrega i l'Andreu Roman, el meu fill, que entre els tres van construir aquesta figureta amb fang i després la vam pintar una mica perquè tingués aquest aspecte una mica envellit. Jo crec que és molt simpàtica. Té un punt inquietant a la mirada i després també té un aire una mica Pokémon. Començo a gravar, va. Com? Encara el romans? Un crac, un crac. Jo havia vist un parell d'obres seves i realment era impressionant. Vaig pensar, jo amb aquest senyor vull treballar. I quan vaig saber que em trucava, que em buscava per treballar amb ell, vaig dir, és la meva, he de dir que sí. Haurem de marxar, Estem en cotxe. Què li vam passar pel cap a aquesta obra? Moltes coses. Alguna bona?